Ja arribem a la meitat aquí, nois, pràcticament. Ja s'ha donat por això sí que és un boig. Bueno, a continuació, ni és el micromando, ni és el comander, ni és el comando. Aquest any s'han animat. Bueno, aquí tinc apuntat una cosa, jo ho diré. Després ja veureu que canvia una mica la situació. Potser perquè no hi ha... Però el següent serà les mares i els pares. Les mares, aves. No. Sí. Jo el que em digueu. Fa mitja hora que no serà amb les figues toves. Semblen margareres. Aquests de la Junta tenen vista, segur que és cosa del Reus per complementar la loteria.
instruccions diu aplicar al voltant de la patata i els pebrots. Espera, I diu, es notarà a l'instant l'efecte calor. Què crec això? Va bé, no? Jo per mi, que està molt clar, això si ho poses al costat així, ho deu escalfar, per mi que és per fer escalivada. O refredar. A mi em sembla que això no funciona, Com no sigui que després et quedin els dits gelats i fes com si et cremessin. No ho entenc? Tu prova. A veure, hi ha molt pebrot. No, pebrot, què? No. Anem a mirar més coses, a veure si trobo més interessant. Què més hi ha? Calleu, nenes. Que també tira roba. Xirraca! No, que marca no és. Sabes quines coses d'aquesta Mira. poden ser diuen, no, tot això no podem vendre, no. Quin vol ser de tot, Escolteu, nenes, jo aquí l'etiqueta i aquí les instruccions que aquí hi posa. Doncs aquí diu que el seu tacte és prodigiós. Què voleu que us diga? Que va elogiar qui ho toquen. Doncs a mi que m'ho expliquin. Per mi que aquestes instruccions estan equivocades. I fixa, diu que si tenir més és comestible i té gust de fruita. Mira. Un segon. Aquí deu saber posar el mòbil i que... Però, li diu comestible. Sí. Perquè segons de qui siguis, pot tenir gust de tutti frutti, I per menjar-s'ho s'hauria d'estar una mica boig, Mira més. Ui, i això? I això què representa? Això és per fer massatges de xocolata. Què dius? Sí, aquí posa això. Ves passant. Pues bueno, yo
Ho entenc. Oi, ja que és un... Aquí posi instrument bàsic per a les dones que fan servir poc el seu aparell. Ja té pedra. Els fas entendre que se neteja. Això ho faig servir jo amunt i avall, dins a fora, i tinc tot net com una patena. Hombre! I ara què? Em sembla a mi que no queria una cosa més, eh? Busca. A veure, mirem. Em sembla que aquí hi ha una ampolleta, eh? A veure, què posa? Perfum afrodisíac. Dona boja als homes, tant de nit o de dia. Vaja, per fi! Una cosa que t'ha sortit de la colla! Hombre! Perquè això no estem més que de cacaulats! Ara em sembla que va la canalla, eh? La canalla, els detalles. Que són els maltres. Dit de tec, vale?